Avui ens reunim per celebrar la nostra gala esportiva, un esdeveniment que no només destaca els èxits recents dels nostres esportistes i entitats, sinó que també ens permet reflexionar sobre la rica història esportiva del nostre municipi, destacant que durant el 2023 tres entitats celebrin mig segle d'història. La gala d'avui és una oportunitat per reconèixer els èxits dels nostres esportistes que amb la seva dedicació i talent han portat el nom d'Alcanar a tot el territori. Veiem participants des de finalistes comarcals fins a finalistes europeus i del món. A més, és un moment per valorar també la feina de les nostres entitats locals que amb el seu suport incondicional han fet possible que l'esport Alcanar continuï creixent i prosperant. Destacar també que aquesta gala és també un recordatori de que l'esport és més que una competició, és una eina de cohesió social i està a la vista, no, el gran acolliment que ha tingut aquesta edició durant aquests dies i tot que ens han fet replantejar la ubicació de la celebració d'aquest acte, fent-lo al final, finalment, aquí al Centre Cívic per a una major capacitat d'assistents. També cal destacar el gran inici que ha tingut l'esport local amb campions europeus, nacionals, campionats de Lliga matemàticament en aquestes altures de la temporada i diverses competicions de renom dintre del món esportiu amb una gran diversitat d'esports que seran reconeguts i reconegudes durant la gala, 12a gala esportiva d'Alcanar. Bé, avui estem aquí a la gala esportiva, que com ha dit el regidor d'Esports, és una gala, no?, que fica en valor la qualitat de les entitats esportives i dels esportistes canareus i casencs. És una gala molt important perquè també és la forma de retre reconeixement a l'esforç, a la dedicació, al talent dels nostres joves, de les nostres entitats, dels nostres esportistes. I també és una forma de retornar-los en un agraïment sincer i molt emotiu de la forma que totes aquestes entitats, tots aquests esportistes porten el nom d'Alcanar arreu del nostre territori cada cap de setmana en una qualitat i en un valor incalculable. No? És d'agrair, no?, que defensen el nom del nostre municipi els 365 dies de l'any de la forma que ho fan i la veritat, des de l'Ajuntament d'Alcanar sempre estarem al costat de l'esport perquè pensem que és una forma de vida saludable, també com ha dit el nostre regidor, i sobretot perquè pensem que les nostres entitats, a part de tindre una salut de ferro, són unes entitats que demostren la qualitat, igual que passa en els esportistes canareus. Estem desitjant ja començar la gala, retre aquest homenatge als esportistes i a les entitats i evidentment que aquesta gala perdure per molts anys més perquè voldrà dir que la salut esportiva del nostre municipi està en gran alçada.